Bé, doncs ja estem en l'aeroport JFK de Nova York. Són les 9:29 de la nit i a les 10 i algo comencen a embarcar i a les 11:25 és el vol des de Nova York. I estic cansat. Bé, i fins ací l'agost, fins ací el viatge a Nova York. Ha sigut, la veritat, una experiència increïble i poca cosa. Moltes gràcies a la gent que al final ho ha estat mirant. Jo pensava que no anava a ser ningú, però al final sí que hi havia gent mirant. I res, l'últim dia vaig estar veient un concert de Lady Gaga, que va ser superxulo, però com no deixaven portar càmeres, doncs no vaig poder gravar molt, i el poc que he gravat ho vaig gravar amb el mòbil, i així vos deixo unes imatges d'aquest concert. To the edge with you, where we can both fall forever. I'm on the edge of glory, and I'm hanging on a moment of truth. And I'm hanging on this moment with you. I'm on the edge, the edge, the edge, the edge, the edge, the edge, the I encara que no ho parega, en tots els viatges sempre grave coses, el que passa és que mai ho havia pujat a internet fins ara. S'han quedat molts vídeos que no he pujat i que no pujaré, però bueno, ha sigut un trosset d'alguns. Bona nit des de Nova York. Són les 10:52. En un parquet, és que n'hi ha així, un cairetes, relax. Uau, m'acabo de donar compte de l'edifici que tinc darrere de mi. I res més. Moltes gràcies per veure els vídeos i que comenci setembre, per favor. Adiós.